De vegades, dir la veritat és dur, però algú l'ha de dir. Una bona veu es té i es fa. I això ho tindré en compte. Hauràs de posar-me la pell de gallina per convèncer. Transformació i originalitat a dalt de l'escenari. Envia'ns el teu vídeo abans del 30 de setembre. Inscriu-te al càsting de Canal Reus. Sigues la veu que ens representa. Apunta't als càstings territorials de Canal Reus.